Bona nit. La grip nova ha irromput en la campanya electoral. La ministra Chacón suspèn la participació en els mítings a Catalunya previstos per avui i ordena investigar el cas de l'Acadèmia Militar amb casos de la malaltia on s'havia autoritzat la visita d'una escola. Arnaldo Otegi demana el vot per la candidatura a iniciativa internacionalista autoritzada pel Constitucional contra el criteri del Suprem, el Govern i la Fiscalia. Un exmilitar de les Forces Especials Britàniques és qui va descobrir al Daily Telegraph l'escàndol de les dietes dels diputats. El diari no revela si va pagar per les dades ni qui les va treure del Parlament. Augmenten les detencions d'espanyols acusats de tràfic de xis al Marroc. Les autoritats ho atribueixen a la crisi econòmica i engeguen una campanya dissuasiva. Un viatge en tren de Barcelona a Portbou recorda i homenatja 70 anys després les persones que van haver de fugir del franquisme cap a l'exili. I els supervivents, emocionats, reclamen que es mantingui la memòria històrica. Jo penso que és molt important que la història es conegui de primera mà. I a partir de les 9, amb horari unificat, es disputa la penúltima jornada de Lliga. Al Camp Nou tot està preparat per la festa del doblet. Abans, el Barça jugarà contra l'Osasuna, que lluita per sortir del descens. Competència directa per l'Espanyol, que juga a Almeria. Els partits i la celebració els podran veure en directe per TV3. A la Catalunya Nord s'ha engegat una curiosa campanya de promoció de la llengua catalana. Els destinataris són els pares i les mares de les criatures que neixen a les maternitats de Perpinyà. L'objectiu és que parlin en català els seus fills. Martina és llevadora a la clínica Notre-Dame d'Esperança de Perpinyà i des d'aquesta setmana té una nova missió: sensibilitzar els nous pares de la utilitat de parlar català als seus fills i que n'aprenguin de petits. Per això reparteix un material en francès i català editat per la Casa de la Generalitat a Perpinyà, que inclou una guia per als pares que, entre altres coses, explica els avantatges del bilingüisme. També hi ha un petit lèxic de vocabulari bàsic sobre el nadó i la naixença, un CD de cançons de bressol i un adhesiu per al cotxe. Trobo que això és interessant perquè pot incitar els pares a acostar-se a la cultura catalana. Ho trobo bé, m'agrada molt. Havíem pensat en la dansa, sobretot. Però és veritat que en la llengua no hi pensàvem especialment. Ara tot això ens fa reflexionar. Soc llevadora, doncs tinc de donar la llum a la mainada. I ara em pareix que els hi donarem també la llengua. I això em fa força ple. Més acostumat a rebre propostes de promocions comercials, el personal de la maternitat ha acollit aquesta iniciativa cultural amb entusiasme. El nostre desig és oferir, en un temps molt breu, els 4 dies en què les mares estan a la maternitat, bons consells, no donar rellevància a les coses sense importància. Ara bé, la promoció de la llengua catalana ens ha semblat que era important. Des de fa uns anys, la societat nord-catalana està molt més sensibilitzada cap al català i té ganes de recuperar el català. Però també és veritat que se l'ha d'empènyer una mica, li han de donar els mitjans i una mica allò, donar-li les ganes de recuperar-ho. Durant aquests 3 pròxims anys, la Casa de la Generalitat a Perpinyà té previst repartir 12.000 sobres per promoure el català a les 3 maternitats que hi ha a la Catalunya Nord.